que hagis pensat que això era una bona idea. Sí, ho valoro molt, de veritat. Bé, tinc un amic, per començar, amic del Quim Gómez, tinc un amic que sempre diu que només tenim una oportunitat per causar una bona primera impressió. Llavors, en vez de començar amb el temari, amb la xerrada, volia començar amb una frase que dic molt quan parlo de la filosofia dels equips de minibàsquet que he entrenat, que és aquesta. Veureu que després la tornarem a trobar. Veureu que després la tornarem a trobar i és això, no? Normalment, la gran majoria dels equips de minibàsquet el que fan és juguen un contra uns i quan no poden passen la pilota. Llavors, la meva manera d'entendre-ho amb nens tan petits és que el més important és passar-se la pilota per aconseguir trobar bones situacions d'un contra uns per a aquests jugadors. Seria invertir l'ordre per crear alguna cosa més gran a nivell d'equip. I perquè, en el fons, crec que quan segueixes aquest camí facilites les coses a dins la pista dels jugadors. Ho desenvoluparé tot ara. El que sí que us volia demanar, més o menys com la Marta, abans, és que, primer, pregunteu coses, perquè jo també he vingut a passar el dia amb vosaltres, però també tinc ganes d'aprendre i d'escoltar-vos i que em digueu vosaltres com ho veieu i com ho feu i amb els vostres equips. I segon, volia fer una aclaració. Jo parlaré des de la meva experiència, des de la meva percepció. Els clínics, abans ho parlàvem amb l'Àlex, també serveixen moltes vegades per descobrir aquelles coses que t'agraden i aquelles coses que no t'agraden. O sigui que si alguna cosa hi ha una opinió és diferent, també la podeu comentar perquè tots en puguem aprendre. Llavors, bé, venim a parlar de joc col·lectiu. El joc col·lectiu en etapes de formació molt petites, en minis, sí que es pot tractar. Jo crec que pre-minis ja potser és massa petits, però sí que hi ha moltes idees que jo que porto ara un infantil a Mataró i un cadet també les traspasso i tot això m'ho emporto. És la meva manera de veure el bàsquet i la meva filosofia. Llavors, comencem parlant de la tàctica. Bien, quan parlem de tàctica, la primera cosa, la col·locació dels jugadors a dins el camp. Mireu, jo crec que no hi ha excepcions i que sempre s'ha de jugar 5 oberts a minibàsquet. La col·locació sempre ha de ser amb 5 jugadors oberts a minibàsquet. Perquè poden haver-hi excepcions que el joc et porti a posar algun jugador a dins, però en cap cas a un nen que no ha començat ni l'ESO hauríem de donar-li un rol assignat tan específic de fer una funció a dins de la pista. Per tant, per mi, la primera cosa és els jugadors col·locats als 5 oberts. Veureu, us ho explico, és la meva manera de parlar, ja ho vaig heredar des de fa molts anys i ja ho faig així. El jugador, no em pregunteu per què, que juga a la posició central, li dic moltes vegades que és el que juga a posició número 1. Els dos alers, jugadors que es col·loquen a 45 graus, dic que estan a posició número 3, i els de la cantonada dic que estan a posició número 5. Això és una cosa meva que jo utilitzo. De fet, per exemple, amb els cadets que us estava comentant, una vegada passo a situació de cadet i ja posem un jugador interior, a mi em serveix molt perquè jo als jugadors els comento que hem de jugar amb números parells o amb números imparells. O, per exemple, que les línies de passe, quan són de més de 2 números de diferència, és perillós que et puguin robar la pilota. Però perquè ens comencem a habituar amb la meva manera de parlar, veureu que jo utilitzo molt posició central número 1, els dos jugadors que estan a 45 graus són els dos jugadors que estan a número 3 i els dos jugadors que estan a la cantonada estan a número 5. Aquesta seria la col·locació que jo tinc inicialment. Llavors, com heu vist abans a la frase, per mi és molt important la passada dins el joc. Com ens movem quan passem la pilota? Aquests seran els moviments bàsics de joc que jo utilitzo a dins dels meus equips. Tothom sap que en minibàsquet el que es juga és a passar i tallar. Passes i talles, però el que jo vull donar-li una volta és per què passem i tallem i què busquem quan passem i tallem. O sigui, jo soc molt romàntic de passar-nos la pilota, però li hem d'intentar donar un sentit, ens ha de servir d'alguna cosa. Com són els passes que fem? Mireu, quan jo passo de 1 a 3, el que faig és tallo i marxo al costat contrari.
Quan passo de 3 a 5, tallo i marxo al costat contrari també. De fet, als meus jugadors els dic que sempre que passo a un número més gran, el que he de fer és una situació de tall cap al costat contrari. Què faig quan faig els passes inversos? Hi ha 4 tipus de passes possibles. El passe que va de 1 a 3, el passe que va de 3 a 5, el passe que va de 5 a 3 i el de 3 a 1. Hi ha només 4 tipus de passes possibles, sí que són repetits en els dos costats, però el moviment serà el mateix, en la direcció contrària. Què passa quan faig el passe de 5 cap a 3? Bien, no hi ha moviment. A la meva norma no hi ha moviment. Es queden quiets. I quan passo de 3 a 1, i per això us deia que moltes vegades a la gran majoria d'equips que jo detecto que juguen passar i tallar, el que fan és tallar, jo quan passo de 3 a 1 no tallo. El que faig és intercanviar amb la cantonada, no tallo. Desenvolupo això. Per mi el més important, per molt que ens passem molt la pilota, per mi el més important és facilitar els 1 contra 1 dels meus jugadors. Jo el que vull, amb el moviment de pilota, per molt que als meus jugadors els hi vulgui vendre un discurs de que estem jugant d'una manera col·lectiva, que ells se sentin molt importants a dins del joc i que creguin que estan fent alguna cosa diferent i especial a la resta dels equips, que això després, ja ho parlarem, a nivell de cohesió de grup, és una cosa que et fa créixer moltíssim davant al moment de la competició. La passada, sense dir-li als meus jugadors, ens facilita els 1 contra 1. Perquè en el minibàsquet, i amb això que us deia jo, on crec que la gran majoria d'equips el que fan és juguen situacions de 1 contra 1 i quan no poden, passen. En el minibàsquet, moltes vegades, quan tu vas a veure un partit de minibàsquet, els jugadors s'estampen, xoquen. Hi ha penetracions, hi ha jugadors que xoquen, hi ha boles perdudes i permetem l'error a la presa de decisió de quan he de tirar i quan no he d'assumir aquest tir. Llavors, per què intercanvio? Torno a la galeria. Per què intercanvio? Perquè per mi, cada vegada que passa la pilota, el més important és que no trepitgin la pintura, o la trepitgin el menys possible. El que han de fer és deixar espai alliberat a l'1 contra 1. Dit d'una altra manera, no es poden creuar per davant del jugador que té pilota. Si jo passo la pilota de 1 a 3 i jo marxo tallant al costat contrari, en cap cas estic trepitjant l'1 contra 1 hipotètic del meu company de l'equip, que està al lateral. Si jo passo, que és el que us dic jo, de 3 a 1, si jo passo de 3 a 1, no tenim la cistella aquí al lateral, jo passo de 3 a 1, si jo tallés i me n'anés al costat contrari, estaria creuant-me i trepitjant la situació de 1 contra 1 que tindria el meu company. El jugador que estigués en aquella posició. D'aquesta manera, la meva manera de veure-ho sempre era hem de no trepitjar els 1 contra 1 dels meus companys. Això, dit d'aquesta manera, pot semblar molt rebuscat. Jo què els dic als jugadors? Sempre que passo la pilota a la dreta, marxo a l'esquerra. I sempre que passo la pilota a l'esquerra, marxo a la dreta. Amb això és suficient com per recordar els moviments. Quan jo estic en posició d'1, tinc la pilota on sigui i passo la pilota a un lateral, si marxo a l'esquerra, faré un moviment que toca. Si jo tinc la pilota a 3 i la passo a 5 a la cantonada, el pas que estic fent és a la dreta, me n'he d'anar a la cantonada contrària, que és a l'esquerra. Si jo tinc la pilota a 3 i la passo a 1, l'estic passant a l'esquerra, he de fer l'intercanvi. No cal que sigui un intercanvi, no cal que els hi diguem això. El que ha de fer és anar-se a la cantonada contrària del lloc on ha passat la pilota. Per mi això és important perquè, per molt que als meus jugadors i als meus equips sempre els hi he venut un discurs, com us deia, molt romàntic, de que ens volem passar la pilota i que ho volem fer conjunt, al final els bàsquets es fan d'1 contra 1. Al final els bàsquets es fan d'1 contra 1. Però la meva manera de veure-ho és que jo facilito l'espai als meus jugadors. Els hi facilito que ells puguin desplegar la seva tècnica, que hi arribarem. Llavors tenim els 4 moviments bàsics del meu joc, els meus jugadors s'ordenen en aquests espais i cada vegada que es passen la pilota en algun d'aquells espais es mouen d'aquesta manera. Per tant, tenim tots els moviments coberts, però ens falta un passe, que és el moment on hi ha un jugador que decideix jugar 1 contra 1, trepitjar pintura i pren la decisió de que ell no serà el jugador que llença. Aquest jugador no hi ha problema, segueix la mateixa norma. Si quan penetres a l'aro
passes la pilota, estem penetrant verticant cap a la cistella, passes la pilota a la dreta, marxaràs al costat contrari a l'esquerra. No hi ha problema amb això, sí? Són els 5 passes possibles. 5 passes possibles. 4 passes per fora i un passe a partir de situació de 1 contra 1. Vale? 5 passes possibles. Perdó, puc fer una pregunta? Sí. Sí? Perfecte. El jugador, quan t'ha passat la pilota, Sí. quin és el seu principal objectiu? Perquè clar, quan fas pilota puc rebre o generar espai pels que ha rebut pilota. Mira. Quina norma li dones? Primer objectiu, genera espai, o primer objectiu, talla per rebre o talla per donar? Hi va haver un moment, això us ho hauria d'explicar després, però bueno, ja ens portat. No, em sembla molt bé, l'anècdota us l'hauria d'explicar després. En el curs de formació de la Federació Catalana de Bàsquet hi va haver un temps que em vaig estar plantejant fer un estudi estadístic, jo he estudiat economia, un estudi estadístic de com feien els bàsquets els meus equips quan portava minibàsquet en comparació als altres equips. Vale? Jo em pensava que els resultats serien que nosaltres fèiem els bàsquets perquè ens passàvem molt la pilota i fèiem bàsquets. Doncs en pràcticament el mateix percentatge, els altres equips feien bàsquet de 1 contra 1 i nosaltres també. Llavors, què vull dir-te amb això? Per mi el jugador quan passa i talla, i nosaltres veiem un partit de minibàsquet, molt poques vegades fa bàsquet de donar-li la bola al tall. Això pràcticament no apareix. Llavors, jo ja... No seria la paraula, no és que vagi rendit, però jo el que penso és que el que hem de fer és el contrari. Dir-li a aquest jugador que marxi i que en excepcions sorprengui per tallar i rebre la pilota. No sé si m'explico, perquè sempre que tallem, els meus jugadors, sempre que tallem, tallen, passegen per la pintura, és que n'hi ha una per partit potser que li pots donar la pilota en el tall, una que la pots donar en el tall, i marxes cap al costat contrari. Doncs ha arribat un punt que fins i tot, mira, en el meu equip jo ja no els dic passar i tallar, sinó que han de fer diagonals, perquè les diagonals són en línia recta i no es trepitgen la pintura, marxen en diagonal i tenen la llibertat, això es treballa després, de que en qualsevol moment que ells ho vegin clar, el que poden fer és, en vez de fer la diagonal, que el defensa ja sap que tu estàs marxant cap al costat contrari, el que fas és anticipes i intentes sorprendre. Crec que arribarem més lluny sorprenent amb els talls que no fent-los com a norma. Perquè fent-los com a norma, si ens anem a veure partits de minibàsquet, jo no en veig gaires de passeigs i tallars, a no ser que hi hagi molta diferència de nivell. Si tu vas a veure un campionat o un partit de bàsquets de passar i tallar, jo no en veig gaires. Llavors prefereixo donar-los i fer treballar els meus jugadors des de l'altre. Més rendit perquè no ficarem bàsquets de passar i tallar, per tant, generen aquest espai pels meus companys, però alguna vegada, quan siguis intuïtiu i vegis que la defensa la pot sorprendre, talles i reps la pilota. Vale? Perdona una cosa Sí. aquí afegir. I això creus que és, no tens resposta, que Solomani no la tenim, però creus que és perquè no hi ha suficient treball de la tècnica individual del passador i de receptor motriument? Creus que és perquè a Mini, a Catalunya, el Manco, ja defensau, no ho sé, tan bé el last, el banc, no sé, no entenc, però a mínim costa veure que tàcticament estan ben defensats, com perquè amb un bon tall, amb un bon canvi de ritme, amb un bon passe des de tal, no hi hagi més sistema, que és cert, hi ha poques Jo en veig poques. No sé dir per què és, però potser és per la tècnica del passe, però potser és... Per sa por, potser el jugador que té la pilota de molt ja passa perquè li tregui el millor defensor perquè els miris són molt... És un passe molt apurat. Sí, però... És un passe que s'ha de fer en un moment molt just i amb una precisió molt bona. Quan tens ajudes del defensa de 5, que ja ens entenem, el defensa de 5, és una situació una mica complicada. Bueno, la meva manera, el que us deia abans, la meva manera de veure ha sigut pràcticament amb els meus jugadors rendir-me. No farem bàsquets de passar d'allà. I quan treballo amb ells l'excepció, me n'adono que en rasco 2 al final del partit. I quan no ho feia com a excepció, ho feia com a norma, en rascava potser 2 també. Saps què vull dir? Precisament això, per ventura, de vegades els entrenadors estan passar i tallar més obsessionats en fer dibuixos de dins la pista que en fer una bona lectura i clar, tu has de passar i tallar, i vinga, passar i tallar, però no fem la lectura. Aquest és el plantejament que jo em vaig fer, aquest mateix plantejament és el que jo em vaig fer quan jo passava la pilota de 3-1 i li deia al meu jugador que tallés. Llavors em trobava 2 coses.
quan passava de 3-1 la pilota i li deia al jugador que tallés al costat contrari, 1, em trepitjava la pintura en els 1 contra 1 que volien jugar des del mig, i 2, quan arribava allà no hi havia espai per reemplaçar, perquè pensem-ho, el jugador que està a 1 té la pilota, si encara l'aguanta, en té un company a 3 i un company a 5, i el nostre jugador ha decidit canviar de costat sense cap motiu aparent, només perquè toca passar i tallar, perquè en minibàsquet, encara no sabem per què, es juga a passar i tallar. Llavors, quan arriba el jugador allà baix, bien, el que està a 5 l'envia fora, a 3, i el que està a 3 hauria de pujar a 1. Vale, l'equip queda descompensat. Jo us he de dir una cosa, la meva personalitat, ja us ho explico ara. Jo soc una persona molt ordenada. I segurament en minibàsquet ho hauria de ser menys ordenada. Sí? Hauria de deixar més espai a l'error aquest i que siguin els nens els que intuïtivament el que té pilota, quan m'emputxen per un costat, em decanto cap a l'altre i ocupo l'altra posició perquè el que han de tenir són aquests hàbits d'estar sempre a 3 metres de distància. Sí? Però la meva manera de veure és per què fem aquests talls, no? Quin sentit li donem a aquests moviments? Llavors, per això jo el que vaig decidir és jo intercanviaré, perquè jo no vull trepitjar la pintura en aquesta situació. Saps què vull dir? Jo vull deixar això obert a la situació del contra 1 al meu company. I al final, per dir-los als nens que han d'intercanviar sense blocs ni res. L'únic que, de fet, jo en minibàsquet el que feia és que quan passaven de 3-1 havien de xocar, per començar a memoritzar-ho, i ja ho parlarem després, havien de xocar la mà al jugador de 5. I era la seva manera de recordar que quan passava cap amunt el que feies era anar allà i xocaves la mà al 5 que començava a reemplaçar cap amunt. Digues. Val, però jo crec recordar quan jo jugava i quan vaig començar a fer els cursos, Sí. hi havia el concepte de sobrecàrrega i d'aclarar. Per això el tall. Per fer una sobrecàrrega en el lado contrario, concentrar la defensa en el lado contrario y facilitar el 1 para 1. O abiertos, como quisieras, pasas a uno, te más y uno tenía la situación de aclarar. Per Jugàveu això, amb un jugador per dins? perdó, no, No? 5 oberts. 5 oberts. Deixar-li l'espai al jugador perquè jugui 1 contra 1. Contra uno, pero feien una sobrecarga, pasaban, cortaba, 3, había una sobrecarga, sobre todo de mini, que segueixen en el teu. Sí, les situacions Tenies declarat, tot o sigui, això? encara juguen, vull dir, és una situació supernormal. El problema és, si no pot tirar el jugador de l'aclarat, què fa aquest jugador? O com segueix jugant l'equip? Perquè llavors l'equip està en el desordre. Què vol dir? Que els passes que nosaltres, una mica, els passes que nosaltres treballem, si hem deixat un jugador sol i aquest jugador no pot tirar i treu la bola, ja no hi seran els moviments establerts. Per què? Perquè aquests jugadors hauran perdut, que és una cosa que pot passar, però des de l'entrenador jo el que faig és intento ordenar-ho i després agafo i quan ja ho hem creat els hi deixo espai, perquè llavors ells ho trenquin quan els hi dóna la gana. Els hi dono pistes, ja parlarem de com es pot trencar això. Els hi dono pistes perquè ells trenquin i juguin, això no hi ha problema, però al principi jo els ordeno. Pot ser la meva personalitat, però jo els ordeno. Sí que en alguna situació les situacions declarat van bé, però si no hi ha bàsquet en l'aclarat, crec que després d'això, atzar. Perdona, no te he entendido esta palabra. No, azar, Azar. a lo que salga. Digues. Sí, però jo fixa't que només els dic on han d'anar després de passar la pilota. Jo només els dic, perquè el que vull és que es moguin. De fet, també ho està més endavant, però ja està bé que ho comentem, jo l'única cosa que els dic als meus jugadors que està malament no és que s'equivoquin en un moviment, és que no hi hagi moviment. Vale? Si un jugador, pel que sigui, passa la pilota i talla quan havia d'intercanviar el que sigui, mentre ho faci ràpid, mentre doni velocitat al joc i s'emporti el seu defensa, a mi em serveix. Sí? Jo poso les meves normes que crec que van millor després per jugar, però a mi em serveix. El que sí que no deixo fer el meu jugador és que passi la pilota i es quedi quiet, a no ser que estigui a 5, que hauria d'anar, si passa a l'esquerra cap amunt, hauria d'anar a la dreta i ja no hi ha més dreta per anar. Vale? I 5 passa a 3 i canviar sense altres 5, no ho contemples? Per línia de fons, amb els dos a la vegada. Impedint perjudicant super 1 d'estrès. Podem perjudicar l'1 contra 1 i el que més em preocupa és què estarà fent l'altre 5. Estarà preparat l'altre 5 per intuir? Perquè tu pots moc, o sigui, fixeu-vos que jo em moc quan sóc el protagonista, perquè és fàcil de recordar.
Quan jo sóc el protagonista i tinc la pilota, després de passar em moc, això és molt fàcil, això pots crear l'hàbit. Però estar fora de ser el protagonista i veure-ho, fer la lectura i veure que un ve cap allà i que l'altre intercanvia perquè llavors queda equilibrat una altra vegada, em sembla més... Però jo entenc que quan tu passa a 3, 1 se'n va i el 5 contrari. I 3 puja a 1... Exacte, els altres reemplacen espais. Per tant, aquell 5 també s'ha mogut espai Sí, dins la pilota. sí. Però bueno, ja està. Sí. No t'agrada o no vols fer, Sí. o el que deies. Sí que per mi em sembla més fàcil perquè t'emputxen. Què vol dir que em t'emputxen? Quan un jugador talla, per molt que tu estiguis desconnectat de la jugada, hi ha un jugador que et ve i t'emputxa, et fa fora d'allà. Saps què vull dir? Si et ve del 5 contrari, em sembla una mica més... Però que són idees que estan bé. O sigui, al final el que hem de fer és trobar-li sentit. Això és el que jo vaig fer la reflexió de dir i per què no intercanviem? Bueno, doncs potser algú de vosaltres té un moviment establert i pensa ho farem d'aquesta manera perquè a mi em serveix fer-ho d'aquesta manera. Això està molt bé que a mi em serveixi fer-ho d'aquesta manera, però donar-li un petit sentit al que fem i després li donem la llibertat, ara ho parlarem. Vale? Què ens trobem? Tàctica, l'última cosa. Situacions d'1 contra 1. Molt bé. En els meus jugadors hi ha una cosa que no ha canviat mai i que no ha de canviar mai. Vale? No ha de canviar mai. Qualsevol jugador, en el moment que vulgui, pot jugar 1 contra 1. No hi ha d'haver mai cap excepció a això. Qualsevol jugador, en qualsevol moment que vulgui, pot jugar 1 contra 1. No podem fer cap excepció a això. Ni fomentar-ho, ni comentar-ho d'una altra manera perquè no sé què. Qualsevol jugador ha de poder jugar 1 contra 1, quan li doni la gana. Sí? Ara, hem de ser, o jo soc rígid, amb una cosa. Oi que volem fer un joc que sigui col·lectiu, un joc que sigui generós entre nosaltres? Hem de ser, per mi, molt responsables amb la presa de decisió. Tu pots jugar tots els 1 contra 1 que tu vulguis, jo li dic. Si estàs sol, el tires. Però si no estàs sol, el comparteixes. El que volem, o el que jo vull, és evitar el xocar que deia. El anar contra tot i no ser capaç de veure altres opcions al meu costat. Perquè això és entendre el joc per mi i perquè, a més, generem alguna cosa a l'equip, que són nens, i que crec que és positiu que hi hagi aquesta cohesió de grup, que tothom té la llibertat per atacar, però que quan no puc tirar passo la pilota al meu company, això és obligatori. I de la mateixa manera us dic, i ho parlo perquè són nens, i també m'hi he trobat, quan un nen juga un 1 contra 1, està sol i no tira, també se l'ha de corregir. També se l'ha de corregir. Perquè això també m'hi he trobat. Perquè moltes vegades només ens fixem o només penalitzem molt fort l'accés. L'accés del jugador, que és molt evident que tira per sobre de les seves possibilitats. Sí? Bien. El defecte, o el nen que no tira perquè potser dubta o té alguna inseguretat o no ho veu clar, aquell nen, si està sol, també se l'ha de corregir. I tu, si has decidit jugar una situació d'1 contra 1 i et plantes a sota cistella i el que fas és quedar-te sol i tens una opció de tir, l'has d'aprofitar perquè l'equip necessita que tu l'aprofitis. Perquè aquesta opció és teva. Aquest tir, jo els dic als meus jugadors, aquest tir porta el teu nom i tu l'has d'aprofitar, aquest tir. Sí? És molt important, ho dic perquè moltes vegades només parlem de l'accés, no? De jugadors que tiren massa, aquest tira per sobre les seves possibilitats, s'està estampant cada vegada, però ens podem trobar amb moltes realitats a dins dels equips de nens que no tiren quan haurien de tirar. Sí? Moviments de joc. Vale? Sé que hi ha molt d'ordre, només us estic dient on els col·loco i què fan quan passen. Es mouen, al costat contrari. Vale? Llavors, 3 coses que jo fomento en els equips de minibàsquet. Vale? A part d'aquesta tàctica, sí? 3 coses que jo fomento en els meus equips de minibàsquet. La primera, repetir passades. Vale. Què és per mi repetir passades? És aquesta passada que quan la reps descartes, fins i tot abans que t'arribi la pilota, l'opció d'aprofitar-la tu i el que fas és automàticament passar-la. Sí? Això no ha de passar durant tot l'atac. Però quan aconsegueixes que hi hagi un jugador que repeteix una passada, li dona molta qualitat a l'equip. Molta qualitat a l'equip. Primer, perquè augmenta la velocitat del joc. Normalment, quan està un joc saturat i el que fas és passar la pilota i aquell no torna a pensar en ell, sinó que la repeteix al moment, sí? Augmenta molt el ritme del joc. I segon,
perquè proporciona un avantatge superior. Això, repetir passades, jo l'únic que faig és comentar-ho, algun dia explicar-ho, el jugador que fa de pòster repetidor en un exercici de 2 contra 2 li estic explicant que està repetint la passada, sí? Li poso nom en aquesta situació. Els dos clars exemples és la situació d'extrapàs. Un jugador quan rep la pilota a la cantonada, per mi, la meva manera de dir-ho, està repetint la passada. Sí? Rep, descarta el fet de pensar per ell i el que fa és mou la pilota perquè el seu company tingui més avantatge. Sí? Repetir la passada. Però també ho fomento molt amb les inversions de pilota. La pilota està a un 3, estic intentant jugar una situació d'1 contra 1, no he pogut i passo la pilota a 1. Quan passo la pilota a 1, l'1 pot tornar-ho a intentar. Sí? Però el que jo acabo demanant és que de tant en tant, sí, si algú, o sobretot a partir d'això ho faig del reforç positiu. Quan hi ha un jugador que repeteix ràpid la pilota i aquell troba un 1 contra 1 perquè la defensa estava molt més sobrecarregada a un costat, s'ha invertit la pilota i aquell jugador quan ha rebut amb un sol primer vot ja s'ha plantat sol a sota l'aro, sí? Quan això passa, li felicito al jugador que ha repetit la pilota. I s'explica. Potser no cal fer molts exercicis, però per mi és una cosa important, el tema de repetir les pilotes, ¿vale? Repetir passades. Sí? Conceptes bàsics de joc i 3 elements. El primer, repetir passades. El segon, ¿vale? Jo li dic equilibris. Sí? Jo li dic equilibris. Quan estem amb els nens a minibàsquet i els hi ensenyem vídeos com fa la Marta, moltes vegades ens enviem pels grups de WhatsApp aquestes jugades meravelloses de joc col·lectiu, que abans feien els Spurs, a vegades els Warriors, i aquestes jugades que sempre hi ha 60 extrapasses i tal. Bueno, si intentem analitzar aquestes jugades, jo he intentat a veure què passa amb aquestes jugades, bien. El primer que trobem és, això és una cosa que va fora d'aquí, però el primer que trobem és que no hi ha defensa del close-out de l'NBA, és el primer que trobem, però a part d'això, sí, el que trobo sempre en aquestes jugades és el dins-fora i el dret-esquerra. Jo li dic equilibris. Jo als meus equips els dic que han d'intentar tenir un equilibri entre que la pilota passi per l'espai dret i per l'espai esquerre. Què vull dir l'espai dret? Si partíssim la pista així per la meitat, sí? Hauríem d'intentar que la pilota no es saturi a un costat. Quan tu satures a un costat, la defensa s'atura al mateix costat. Sí? Tothom està volcat al mateix espai. Per tant, no és una cosa que treballi explícitament, però sí que moltes vegades en una situació de partit o en un atac està que no censuren al mateix costat, a mi em senten dir equilibris, i ells ja saben que aquí no se n'estan adonant perquè estan molt obsessionats amb això i el que han de fer és portar la pilota al costat contrari. I de la mateixa manera que els equilibris poden ser dreta i esquerra, quan comences a proposar que l'equip es passi la pilota i busqui això, a la primera setmana això es converteix en un partit de handball. A la gent li fa molta il·lusió passar-se la pilota llavors. I tothom es passa molt la pilota. Amb molta alegria, tothom se la passa molt, però no li estem traient profit, que és el que dèiem abans. La gent es passa la pilota perquè vol passar-se-la, perquè ho estem fent junts i perquè se senten bé i motivats amb això. Bueno, però hem de trobar un equilibri entre passar-nos la pilota per fora i trepitjar la pintura. Cada 2-3 passes hi ha d'haver un jugador que ja trepitgi pintura. Sí? Aquest equilibri és important que el mantingui. Encara que no sigui per tirar ell. Però l'equip necessita que la pilota passi per dins i per fora. Perdó, no entenc que això de trepitjar... Si jugam amb 5 oberts, això de dins-fora no ho acabo d'entendre. Jugador que, per mi, juga un 1 contra 1 i ataca la pintura, ataca cap a dins, va cap a cistella i ataca cap a dins de la pintura, li estic dient que està anant cap a dins. I quan dic dins fora vol dir que en la presa de decisió de si tira o no tira, passa fora. Llavors, òbviament, quan ell juga dins, si és dins i pot tirar, tira i s'acaba. A partir del dribbling, idò? Sí, a partir del vot. Sí, cap problema. Però el que necessitem és que la pilota no només vagi per fora, que hi hagi un moment que vagi a dins perquè la defensa es tanqui i tornem a trobar... Intentar de tant en tant jugar 1 contra 1. Exacte. Aquí, en la proporció, els nens ho han de descobrir.
Sí? Si porten 7 passades per fora perquè estan passant-se la pilota, és una altra vegada on els hi hem d'anar comentant, o jo li vaig comentant, ei, els equilibris no els estem fent bé. Us esteu passant la pilota per fora tota l'estona. I a mi m'agrada molt que us passeu la pilota, però no li esteu traient profit d'això. No li esteu traient profit. Necessitem trepitjar la pintura, perquè quan trepitgeu la pintura vindran les defenses. Llavors tornarem a tenir espais a fora. I això, quan jugo un dins fora, ja puc lligar-ho amb la part d'abans, que és repetir la pilota. Sí? I apareix l'extra passa una altra vegada. Vale? 2 idees, no? La primera era repetir la pilota i la segona seria els equilibris en el joc. Sí? Per tant, perdona, la feina de recepció ha de ser molt bona. Les arrencades són claus, ho parlarem. La recepció i les arrencades són claus, perquè el que fem, o sigui, al final, a mi m'agrada veure-ho, l'ordre aquest és un facilitador d'un contra uns. És un facilitador. Com més ràpida va la pilota, menys ajudes defensives hi ha, i hem de ser conscients que en minibàsquet els nens defensivament aguanten pocs segons, col·locats, pendent de 2 coses. A la que ja jugues, al primer moment sí que és molt complicat que la defensa estigui despistada, però quan ja has fet un parell de passades, o 3, un dins fora, jo quan aconseguíem jugar bé, hi havia vegades que fèiem un 1 contra 1 i fèiem una cistella i el que seria el last o l'ajuda del costat dèbil no estava ni mirant perquè l'estàvem portant de bòlit. El nano estava tallant, no sé què, fèiem un bàsquet i els defenses perquè perden la referència de pilota, aro, on he d'estar col·locat, canvia el joc, he de reajustar. Llavors el que fem és, com més passem la pilota, menys defenses es trobarà el protagonista. Sí? Menys defenses es trobarà el protagonista. I més fàcil serà que desplegui la tècnica. Perquè la tècnica, per molt que hagi vingut a parlar de tàctica, ha de ser el 75% de l'entrenament. I després parlarem de com ho fem, això. Perquè no tenim gaire temps. Bueno, jo com a mínim no tinc gaire temps. Tenim 1 hora i quart, només. 3 dies a la setmana. Llavors, amb el poc temps que tenim, i estem en una edat on el 70 o el 80% del temps l'hem de dedicar a aspectes tècnics del jugador, com d'una manera camuflada o amagada podem fer que aquests jugadors es moguin o entenguin una mica els nostres conceptes mentre estan treballant tècnica individual. Sí, això és el que després farem, segurament a la tarda amb exercicis més pràctics. Repetir passades i equilibris. Tercera cosa, robar punts. Robar punts. Què és robar punts? Trencar-ho. Trencar això que hem dit. La primera manera de trencar això que hem dit, situacions d'esquenes. Esquenes. Esquenes. Quines... Guanyar l'esquena. Guanyar-li l'esquena al jugador. Quines 2 situacions treballo jo perquè crec que són les més intuïtives de trobar? La primera és quan em trepitgen, jo li dic trepitgen, quan ens volem passar la pilota i el meu defensa està trepitjant la línia de passe i no puc passar-te la pilota, automàticament quan detecto que em trepitja la línia de passe, marxo i ve el següent. Sí? Marxo, jugues situació d'esquena i ve el següent. Sí? No intentes fer una porta enrere. Sí, això. Perdó. Si jo el que vull fer és passar-li la pilota, aquest jugador té la pilota i li vol passar al seu company, sí? Li vol passar a l'altre, sí? Ara els he col·locat en posicions parells. Sí, si té la pilota i el que vol fer és passar-la i el defensa està col·locat de tal manera que trepitja la línia de passe, activem això per passar a l'esquena. Sí? Primera manera de robar punts. Per mi hi ha 2 maneres de robar punts a partir de les esquenes. La primera és, quan trepitgen una línia de passada, automàticament, i això s'ha de treballar, automàticament hem de passar la bola al futur. Perquè les esquenes està molt bé de jugar-les, però el més important d'aquí és el passador. Perquè entre que ho veu i ho entén, el jugador aquell ja no està sol. De fet, ja ha acabat el tall. Sí? Llavors, el jugador aquell ja està molt entès. Hem de pràcticament entendre'ns. Quan detectem que la línia de passe està trepitjada, jo els dic, us trobeu al futur. I algun dia aquest jugador fa la finta i llavors torna a treballar per rebre i tu has passat al futur i hem perdut la pilota, però hem d'intentar fer això perquè si no cada dia ens trepitjaran més forts les línies de passe. Sí? Per tant, és important que ens fem això. Segona manera, a partir de les esquenes que utilitzo
és quan hi ha situacions de 1 contra 1. Sí? Quan hi ha situacions de 1 contra 1, la primera és quan em trepitgen, quan hi ha situacions de 1 contra 1, què fan els jugadors que no tenen pilota? Estan quiets mirant. Bueno, doncs els jugadors que estan més allunyats de la pilota, normalment els jugadors que estan a posició 5, el que poden fer és jugar portes enrere. Vale? Per què? Perquè el defensa normalment el que fa és implicar-se amb la defensa de l'1 contra 1. Llavors, tu pots esperar la pilota fora per rebre el dins fora i després seguir jugant, o pots intentar castigar aquesta ajuda a partir d'un tall per línia de fons. Vale? Per mi són aquestes les dues maneres que jo fomento de que els nens busquin l'esquena. Quan em trepitjo la línia de base, m'escapo. I quan estic a la cantonada i el meu company juga 1 contra 1, si ho veig clar, castigo l'esquena. Per mi seria la segona manera de treballar aquesta manera de robar punts. Amb aquesta acció rompríem un poc el principi que han dit de no té arma per davant de la pilota. Exacte. Això és que costa un poquet més que els nens entenguin. Exacte, trencaríem una mica, perquè aquest jugador on va després? No? Aquest jugador on va? O potser intenta fer l'esquena perquè ell ha vist que hi havia una situació d'esquena i molesta l'1 contra 1. Bueno, però li hem de donar, perquè li hem de donar la llibertat, no? A partir d'aquí trenquem i que ells decideixin. Vale? Per mi aquestes són les 3 maneres que jo tinc de afegir coses en el joc col·lectiu, que eren els 4 passes i els 1 contra 1 que jugàvem abans. Vale? Llavors, us parlo de la meva experiència, problemes que m'he trobat. Vale? Us parlo de la meva experiència, problemes que m'he trobat amb mini. No ocupen les cantonades. Això què vol dir? Que els nens són impacients i que tothom va tirant amunt. I els espais de l'1 contra 1 es fan petits. Vale? Es fan petits. No passa res. No hi ha problema. Però un problema que ens hem trobat és que cada vegada els nens, en vez de jugar fent el camp més gran possible, quan van a la cantonada van pujant cap amunt. I llavors què fa? Que els triangles i els espais dels 1 contra 1 són més petits. És més difícil jugar amb aquests espais que l'altre. Jo intento, amb la mesura que es pot, anar-los dient, com que ens passem molt la pilota, perquè ens la passem molt, quan vas a la cantonada hi estaràs molt pocs segons, perquè en res vindrà un altre i a tu t'emputxarà cap amunt. Però quan et toqui ser la cantonada és molt important que hi siguis, perquè un dels teus companys ha de tenir la llibertat per poder atacar l'1 contra 1 amb triangles, amb espais, amb porcions molt més grans. Si no, el problema que trobes és que els triangles són molt petits, els jugadors van pujant cap amunt i llavors costa més jugar 1 contra 1, que al final és el que volem, jugar 1 contra 1, però no d'inici, que era la frase aquella del principi. La segona cosa que potser costa més, perquè a vegades pot semblar una mica contraintuïtiu el moviment, és que quan passen els nens tallen i hi ha una situació que quan passen, en vez d'anar cap a la pintura, el que han de fer és intercanviar. Aquí jo els hi poso allò que dèiem que es xoquin la mà, que marxin al costat contrari, o simplement, i a vegades que el que faig és estem jugant una situació de 3 contra 3 o qualsevol situació col·lectiva, el que sigui. Poso conos a les cantonades, 2 conos fosforitos allà a les cantonades, una i una. I de tant en tant els hi vaig recordant, recorda que després de passar has de tocar un cono fosforito, perquè sempre marxes a la cantonada. Recorda que després de passar has d'anar a tocar un cono fosforito. I intuïtivament hi arriba un moment que ja se'n recorden d'intercanviar, però a vegades sí que és veritat que costa, que costa una mica que els jugadors siguin capaços de recordar aquest intercanvi. I la cosa que més costa de totes, i que és normal que costi, és la presa de decisió. Tots juguen 1 contra 1. Quan puc tirar i quan no. Quan el tir porta el meu nom i quan no porta el meu nom. Això els hi costa molt reconèixer. Els hi costa molt reconèixer. I és normal que s'equivoquin i han d'equivocar-se. I ens passarà a vegades que hi haurà un jugador que tirarà un tir forçat que nosaltres pensarem aquest tir no l'havies de tirar i la ficarà. I a veure com li expliques llavors que no l'havia de tirar o al contrari. Però això és una cosa que costa. La presa de decisió en l'1 contra 1. I especifico molt abans de xocar perquè hi ha molts jugadors que fins que no és impossible fer el bàsquet no la passen. I després ho intenten,
però aquell passe arriba botant, la pilota està mig perduda, el jugador que està sent molt vertical allà acaba xocant, llavors veu que ja no pot, sí? I quan ja no pot, llavors decideix que passarà la pilota. Llavors què passa? Que aquest passe no és bo, i si el passe no és bo, perdem temps i perdem avantatge. Llavors, jo intento dir-li al meu jugador que ha de reconèixer si el tir porta el seu nom abans d'estampar-se, perquè per molt que s'estampi, si tu t'estampes, no pots passar amb qualitat. Això passa sempre. Si tu t'estampes, no pots passar amb qualitat. Llavors el que necessitem és que aquest jugador, jo intento que reconegui molt bé quan el tir és per ell, quan no és per ell, quan és per ell, quan és per ell. Sempre tenint la llibertat de jugar tots els 1 contra 1 que vulgui. Sempre jugar tots els 1 contra 1 que vulgui. Vale? Per resumir-ho, què busquem? La primera cosa, el joc ha de ser amb un ritme molt alt. Val? El joc ha de ser amb un ritme molt alt. És millor, el que us deia, que un nen s'equivoqui en un moviment que tu has ensenyat per ordenar-los i prou, que s'equivoqui, que no es mogui. Que s'equivoqui, que marxi i ja ho arreglarem, o serem 2 a la mateixa posició, no passa res. El pitjor de tot és que els nens es quedin quiets, sí? I a vegades, quan l'estrès puja molt a dins del partit, el jugador es bloqueja i el que necessites és, jo sempre els dic, han de passar moltes coses. Els meus nens, quan són molt petits, els dic, si estiguéssiu a la tele i estiguessin retransmetent el partit, el comentarista no hauria de parar de comentar coses. El que no pot fer el comentarista és anar a càmera lenta explicant, ara hi ha un passe, ara hi ha un 1 contra 1, hauríem de posar-lo a prova. El comentarista ha d'estar parlant tota l'estona, ha d'estar comentant coses tota l'estona. El ritme de com més coses passin, més fàcil és aprofitar-ne una. Sí? Si en el nostre atac només passen 3 coses, com les 2 primeres no siguin bones, ja no ens en sortirem. Si en passen moltes, i passa per la mà de molta gent, i ataquem a molts defenses diferents, i passa molt de... Llavors és molt més fàcil trobar alguna cosa positiu en aquella situació d'atac. Vale? Ritme molt alt. El segon, ja l'hem mig comentat abans, és facilitar les situacions als nostres jugadors. Jo crec que el fet de passar-nos la pilota, per molt que sigui molt romàntic, i els nens creguin que estan fent una cosa espectacular i que bé que juguem en equip i que bé que ens ho passem i que fem una cosa que genera molta cohesió de grup, facilita les coses, és el que us deia. Jo, repassant, mira, quan preparava, que em va trucar l'Àlex a aquest taller, ara porto infantils i cadets, i ara feia ja uns anys que no portava minis, feia 3 o 4 anys que no portava minis. Hi ha algun vídeo al YouTube dels equips que entrenava, d'algun pare que el penjava, i vaig estar mirant els partits, i és que te n'adones d'això. Hi ha vegades que feien bàsquet després de 3 o 4 passes i els altres nens ni ho veien. Estaven descol·locats. Al final el que fas és facilitar les coses perquè no sigui un 1 contra 5. Sí? Perquè no sigui un 1 contra 5. Això jo me'n vaig adonar amb el temps que et permetia controlar el ritme del partit. Sí? Et permetia controlar el ritme del partit. Les coses que anaven passant eren més controlades per tu. Vale? I et permetia estar més ordenat en defensa. Com millor acabes els atacs, sí? Menys situacions gratis de velocitat rebíem nosaltres. Com millor acabàvem els atacs, més opcions de fer bàsquet. Per tant, més opcions de que hagin d'anar a assecar de fons. Més fàcil és que jo estigui amb la meva parella d'una manera ordenada. No que sigui absolutament caòtic, que el rebot surti sol i ja hi hagi un jugador corrent i que m'estigui sumant 2 punts. Llavors, jo això no ho feia per això, però sí que em vaig acabar donant que era més fàcil defensar ordenat i pressionar que no atacar en el caos, que llavors és un intercanvi de cops constant i segurament acabi fent bàsquet en minibàsquet el més alt. Sí? Van corrent amunt i avall, i llavors això ens permetia a nosaltres ordenar una mica l'equip des de la posició defensiva. Era més fàcil fer les parelles, poder pressionar-lo en la situació de baixar la pilota d'una cama a l'altra, vale? Ens anava millor. I, per últim, l'objectiu que estem creant, o que acaba el que noten els nens, és que estan fent una cosa junts. Sí? Ells noten que estan fent una cosa junts, ells noten que ara li he passat jo la pilota al meu company i després me l'ha passat ell a mi, ells noten, disfruten de la generositat aquesta i la cohesió de grup i com ho viuen ells, és un motor, és increïble. Sí? És un motor increïble. Quan tu tens un equip convençut de que això que estan fent ho estan fent junts
i és maco, i es veuen representats, i els hi agrada, i els hi diuen oh, que bé que jugues, o que xulo, que com us la passeu, que tal, això és un motor pels nens. Sí? Jo, era la meva proposta, i per mi això, els nens vibraven amb això. Estaven absolutament convençuts amb això. Val? Bien. Dubtes? Coses? No? Sí, quan s'estableix qui juga de 1, qui juga de 3 i qui juga de 5? Ells, tu? Jo no ho he dit mai amb això, però ni amb minis, ni amb infantils, ni amb cadets. I crec que és una cosa que potser si m'hagués trobat en una situació que no passés alguna cosa sí que hauria d'haver intervingut, però crec que és una cosa que neix dels jugadors. Jo ara amb ells, que no els conec de res, els hi poso fer un 5x5 i hi haurà un nen o una nena que intuïtivament, quan s'hagi d'anar a assecar, anirà a buscar la pilota per baixar-la. Aquest jugador baixa la bola. No, jo no ho he assignat mai. Potser si ho he assignat ha sigut pel contrari. A algú que m'interessava fer-lo créixer en allò, li he dit que assumeixi aquella responsabilitat, però en cap cas algú treure'l d'aquesta responsabilitat. Si algú li neix, ho fa. Jo no ho he acabat, jo no ho he hagut de dir mai, això. Sempre he dit les coses molt fàcils. Els jugadors que més ho portaven a la sang i més ho viuen d'aquesta manera, i a ells intuïtivament els poses a jugar, si nosaltres ja ho sabríem. I llavors ja els he deixat amb això. L'únic que m'he trobat és algun cas que jo he volgut promocionar o intentar ajudar un jugador concret que faci aquella tasca i llavors ell potser no ho vivia o no ho sentia que ho havia de fer i jo el feia recular i li deia vull que em facis això expressament, però mai treure un jugador d'aquest escenari si ell ho vol fer. Això no m'ha passat mai. Sí? Alguna cosa... Sí. Jo crec que la solució és tècnica. Tècnica. És que ara a la següent diapositiva hi arribem. La solució és tècnica. No ho rebo així. Per mi la solució és tècnica. El que passa és que dintre del que puguem, en aquest perfil d'equip que em deies tu, que hi ha un jugador que això, alguna hem de fer. Haurem d'ajudar d'alguna manera en aquest jugador, perquè si no aquest jugador jugarà sol al final. Llavors els altres tampoc milloraran perquè mai passaran la pilota i llavors sempre que la rebin també se'ls escaparà. Llavors jo crec que el que hem de fer és enfocar tot això, per molt que la xerrada sigui de joc col·lectiu, a tècnica individual. Hem de ser capaços nosaltres de tenir suficients recursos de tècnica individual com perquè aquests nois millorin. I dintre del que cap, si es van passant la pilota, si podem alliberar, perquè si no el que acaba passant és hi ha un jugador que és superior, és més bo i aquest jugador acaba jugant sol la majoria del partit. I això jo crec que no l'ajuda ni amb ell ni als altres. Amb ell crec que tampoc. Què prioritzes aquesta etapa anterior? Vot. Fomentaries els passes? S'autonomia. Els passes és una cosa superinteressant. Saltem-nos-ho. Els passes és una cosa interessant. Una pregunta. Imagina un gran passador. Pensa en algun gran passador. És que el passe és una cosa que a mi em té... Imagina un gran passador. Vale. Els grans passadors no utilitzen, o sigui, quan jo penso en un gran passador, moltes vegades no utilitza una gran tècnica individual de passe. No és allò de, mira quin bon passe picat sé fer, sinó el gran passador que imagino, quan jo penso en un excel·lent passador, és una persona que veu i pensa més ràpid i coses que els altres no poden veure. O sigui, quan penso en el Barça del Sares, sortíem en transició i el Calates, que és un grandíssim passador, quan anava en transició, amb el Mirotic a sota l'aro, no sé si ho recordeu, li penjava boles en contraatac per sobre.
aquestes boles arribaven sempre i eren una meravella. Arribaven sempre. I jo no se m'acudria mai explicar-li al meu jugador que ha de passar en contraatac així, bombejat jovet, allà sota l'arc. Aquesta no és una tècnica individual de passe que s'ensenyi mai a les coses. Llavors, amb el passe passa una cosa, que és... el gran passador és el que fa moltes hores o el que té la facultat per veure-ho. Per veure-ho i fer-ho. És una cosa difícil, no? Perquè el gran finalitzador sí que pot fer moltes hores i aprendre moltes finalitzacions i traspassar-les, però el gran passador, al final, mirem els grans vídeos de passes o aquestes coses. El gran passador, moltes vegades, o el passador extraordinari, és aquell que imagina i que veu aquelles coses que no poden veure els altres. Llavors, amb el passe em costa a vegades, no? Però el passe jo crec que no és una cosa que sigui tan determinant per poder jugar així. O sigui, sí que és important, però crec que encara que sigui de pit, encara que sigui un passe més o menys normal, crec que ho haurien de poder fer. Llavors jo, abans d'això, molt de vot. Molt de vot i molt de finalització. Jo és el que més feia, molt de vot i molt de finalització. I fins i tot el tir amb comptagotes a nivell de correccions, perquè són molt petits, perquè al cap d'un any o dos els hi canviarà la distància i el pes de la pilota, perquè els nens no han crescut ni creixeran al mateix ritme els uns als altres, i començar a parlar-los de coses, de que han de modificar certes coses del tir, ha de ser una cosa molt evident. Jo només busco en situacions de nens tan petits, a no ser que sigui una desviació, però això seria un altre clínic, a no sigui una desviació molt gran o una cosa molt evident que ha de canviar, per mi en el tir aniríem cap a situacions de buscar la comoditat del jugador. Buscar la comoditat, un jugador que tira més tort, un jugador que tira menys tort, un jugador que obre més el braç, un jugador que bombeja més... I sí que hi ha coses que les hem d'enfocar nosaltres, però buscar la comoditat del jugador en el seu tir, perquè tots els tirs són diferents, dels grans tiradors o de la gent que ha tirat tota la vida, tots els tirs són diferents, hi ha hagut grans percentatges de tirs, hi ha grans percentatges de tir, i no tothom tira igual. El Navarro ficava molt, i no tira igual que el Stephen Curry, i no tira igual que el Jokic. I tots fiquen molt, però tothom ho té diferent. Llavors el tir, entre cometes. Continuo amb això. Llavors, de tècnica, això que us deia, dedicació completa, sí? Dedicació completa. Llavors, quan passi a pista, val? No sé... En media hora. Jo el que faria és xerrada i a la tarda entreno a saco. Vale. Vale? Quan passi a pista a la tarda, el que jo faig és camuflo les petites detalls tàctics aquests a dins de tot l'exercici de tècnica individual. O sigui, no juguem situacions de 5x5, juguem poques situacions de contra 0, el que fem és juguem situacions de finalitzacions, però en vez de fer files i que facin finalitzacions, fan files després de passar i tallar. Passen, talla, i el jugador que reemplaça llavors juga una finalització. I jo estic pendent de la correcció, però tu abans de fer aquesta finalització hauràs de fer aquest moviment de joc. I a vegades potser ni els explico amb ells, però crees l'hàbit d'aquelles coses. Llavors, el més important és dedicació completa a les situacions tècniques. I la tàctica només ens serveix per crear escenaris ideals per desplegar la seva tècnica. Ideals o, com a mínim, facilitadors perquè ells se sentin més còmodes per desplegar la seva tècnica. Sí? O sigui, calma amb això. Al final el que fem és treballar la tècnica individual del jugador en el 80% o en el 90% del temps. Aspectes de la tècnica. Em preguntàveu, quins aspectes? Per mi el vot. Jo treballo molt el vot, et diria que treballo en un 50% treballo vot. Òbviament que són canvis de mà, el que passa és que a la meva manera de veure-ho, els canvis de mà, com a tal, només canvi de mà no serveix. Jo no he vist mai un jugador que dribli fent un molt bon canvi de mà. El que necessites és el que jo intento explicar i treballar amb els meus jugadors, que és jugar amb el tamany del cos i jugar amb les velocitats. O sigui, aquells exercicis que jo feia quan era jugador d'anar aquí i canviar per sota, és molt difícil veure un jugador que va a un lloc, fa un canvi per sota les cames i s'ha quedat sol. Això no et serveix només per driblar. El que necessites és enllaçar-ho amb diferents coses. Llavors, als meus jugadors els dic que han de jugar molt amb aquestes dues coses, amb el tamany del cos. No és el mateix fer
un canvi de mà per davant o fer un canvi de mà per davant que sigui més baix, que sigui una situació que el jugador s'aixeca i està buscant una línia de passe o està buscant, està fintant el tir i després decideixi trencar amb aquest canvi de mà. Jugar amb el cos i jugar amb els ritmes és més important que per mi que la tècnica perfecta del canvi de mà, que també s'ha d'ensenyar, no dic que no. Ho ensenyo tot, però aquí sí que li poso molt d'èmfasi. Quan fem tècnica individual parlo de què fa el teu cos, com tens l'esquena i què diu la teva mirada. Sí? L'esquena i la mirada són els elements que per mi són claus. Si tu vols driblar el jugador que tens a davant, el que has de fer segurament sigui posar l'esquena a l'aro, posar la mirada a l'aro i després amb un simple canvi de mà ja podràs trencar i podràs anar-te'n cap allà. Que no és el mateix que un jugador que faci això. Sí? Els jugadors també que tenen més canvi de ritme són aquells que driblen amb més facilitat, no els més ràpids, els que tenen més canvi de ritme, no els més ràpids. No sé si ahora me estoy adelantando, pero es que veo en el bote, para mí, una cosa importante, que es la cadencia en el ritmo del bote. No solamente el cambio de ritmo en velocidad gestual, sino la cadencia y el cambio de ritmo en ese bote más alto, más bajo, más velocidad, de que la distancia entre el suelo y el bote. Yo, o añadiría, no sé, perdona, con toda Sí que és veritat humildad. que aquestes coses a vegades les treballem amb més petits. Bots alts, bots baixos, bots a diferents Pero alçades. esos cambios de más, me Sí. refiero, no solamente como habilidad, no solamente como un domini, porque conèixer l'entorn. El domini es pot treballar de moltes maneres, sí, 100%. Però en el 100%. canvi de ritme, el treballar a la vegada que el tamany del cos, a la vegada que el canvi de ritme gestual, de velocitat, de cames, de verticalitat, la cadència del vot. No, em sembla molt bé. Segurament hi hagi més coses, o sigui, jo només poso les coses que a mi em semblen les més destacades a treballar, però hi ha moltes més situacions de vot. Sí? Per mi en minibàsquet és una cosa que ensenyo molt, aquestes dues. Sí? Treballo molt per pauses, després si voleu a la tarda farem algun exercici de pauses. Treballo molt el nen porta una velocitat, pausa, aixeques cos i mirada i tornes a arrencar, parar, arrencar, jugar amb els canvis de ritme. Tot això ho treballo molt més que no he treballat pràcticament mai un exercici on vés allà, fes un canvi de mà, vés allà, fes un canvi de mà i vés allà, fes un canvi de mà. No li veig una transferència prou gran al partit. El canvi de mà em sembla una petita eina que sumada a un altre canvi de mà a vegades o sumada a una pausa, a un canvi de ritme, a un parar i arrencar una altra vegada, llavors sí que treus i dribles i generes avantatge, però si no, per si sol el canvi de mà s'ha de treballar, però a mi m'agrada ajuntar-ho amb aquestes coses. Sí, m'agrada ajuntar-ho amb aquestes coses. Això del vot, ¿vale? Després, la passada. Aquí és el que jo us deia de què és un gran passador, no? Jo als meus jugadors, sí, a part de lo de la passada, dues coses que treballem molt és tensió en la passada, sí? Tensió en la passada. És important que agafin l'hàbit de donar-li importància en com deixen anar la pilota i deixen de ser els protagonistes, perquè moltes vegades quan ja no soc el protagonista ja passo de qualsevol manera i és important que el meu company rebi la pilota amb la mateixa avantatge que jo o més gran, no que l'hagi d'esperar perquè vota 2 vegades al terra. Sí? I la segona cosa és descobrir diferents angles. Sí? Descobrir diferents angles de passada. Què vull dir? Els jugadors no només han de passar des d'aquí. Tenim un ventall d'angles on els jugadors han d'aprendre a passar des de diferents espais. Espais que són més propers al cos, sí? Espais on hagi de millorar pivotant o fins i tot passar sobre bot. És una cosa que també els costa molt tenir l'hàbit de passar sobre bot. Sí? I botar fort, perquè per passar sobre bot és una cosa que sí que parlem molt. Per passar sobre bot el que necessites és que la pilota s'enganxi a la mà. Perquè si no, quan passa sobre bot i la pilota no s'enganxa a la mà, el que passa és que els jugadors acaben passant de bolos així. Perquè la pilota la tenen tova aquí sota i no arriben, i passen des de baix. Tu el que necessites és botar fort perquè la pilota s'enganxi a la mà per poder-la dirigir cap allà on tu vols, en el passe sobre bot. Sí, aquí sí que és una cosa que... Perdó, interpret, per això que estàs dient, Sí. que de la mateixa manera, a dir, un bon driblador, un bon botador, se pot arribar a fer gràcies al treball. En canvi, un bon passador és més una cosa del talent. A veure, jo crec que també, o sigui, es pot arribar a ser bon passador amb això. El que passa és que ho has de veure. I això se pot millorar exclusivament amb el treball. Llavors- O és més, mira, És aquest que aquí- nin el veig com a... És que se li nota, és que
És que aquí tinc el dubte jo, perquè llavors el que hem de fer quan fem tècnica individual de passe i volem que els nostres nens passin millor és ensenyar-los a mirar. Què has d'estar mirant per fer aquell passe a la porta enrere? Potser no és tan important que tu facis el bon passe picat, sinó que tu siguis capaç de descobrir que hi ha aquella línia de passe i que allà donaràs la pilota. Per això el passador, a veure com no? És molt important que sàpigues fer arribar la pilota, però també és molt important que tu intueixis que allà hi haurà un passe. No? Aquí s'ajunten aquestes dues coses. En canvi, amb el driblador jo crec que, però igualment ha de fer passe, ha de millorar-lo, ha de descobrir angles, ha de passar temps, se li ha d'enganxar la pilota a la mà, ha de saber passar sobre bot, ha de saber passar guanyant espai, ha de saber fer totes aquestes coses amb el passe. Però una persona que sigui molt bona passadora potser serà incapaç de fer un passe a una esquena perquè no ho veu. Perquè no... Això que us deia, entre que ho veu i ho entén ja no hi és. Sabeu què vull dir? Entre que ho veu i ho entén ja no hi és. Això seria de la passada. Finalitzacions i tir. Aquí he apuntat les que jo utilitzo, les més bàsiques que ensenyaven minibàsquet. Vale? Finalitzacions bàsiques, sí, que prou feina tenim. Puta fort, preparar-nos per una acció aparentment tranquil·la i relaxada, fer un últim bot fort, fer una remada, agafar fort la pilota per deixar-la davant, en entrades normals o en entrades anar-ho passant per davant. És igual si són entrades normals o anar-ho passant. Efectes, jo crec que és una cosa necessària, situacions d'efectes, m'és igual si és per davant o per darrere, ser capaç de tenir aquest tacte amb les dues mans, no només amb la bona, per fer situacions d'efectes, també treballo, pèrdues de pas, Eurosteps i flotar. Bombes, sí? Flotar. Ataques i a 2 metres, no una parada i un temps, sinó a 2 metres, m'és igual si és a un peu o a 2 peus, a vegades jo amb ells treballo situacions de flotar a un peu, o en base a un peu, o a vegades ho treballo a 2 peus, però llavors els 2 peus són a la mateixa alçada, els dos, a la mateixa alçada dels dos, deixo anar la pilota i el meu cos cau endavant. Sí? Sempre quan fem això, sempre quan floto, això cadascú... Jo els dic als meus jugadors que poden tirar amb la mà que vulguin, perquè sí que és veritat que quan tu vas a fer una entrada tires amb la dreta quan el defensa està a l'esquerra o tires amb l'esquerra quan el defensa està a la dreta, però quan tu flotes, al final el que has de fer és tirar abans de que arribi el defensa. Per tant, a priori, el meu jugador sempre podrà tirar amb la mà bona quan flotes. Sí? Perquè si flotes, si jo vull flotar, però tinc el defensa aquí que no em deixa tirar amb la dreta perquè jo soc dretà, doncs segurament ja no estigui flotant, estigui tirant en una altra finalització. Llavors, normalment, això és meu, quan jo faig flotadores, sempre només treballo la mà bona. No treballo flotar amb la mà dolenta perquè no visualitzo jugadors que flotin amb la mà dolenta. Sí? Una pregunta, el treball de la pas a zero en minibàsquet, t'ha donat problemes, ho treballes, no? Perquè clar, abans fèiem passes i la pas a zero no n'havíem de fer, però abans la passa menys un. Totalment. La manera més fàcil que jo he treballat el pas zero és en finalitzacions. És en finalitzacions. En reversos, no? Que abans havies de fer dos passes, només una i dos, i ara pots clavar el peu, recollir pilota i jugar un, dos i clavar els dos. Sí? Jo no ho he treballat gaire. En finalitzacions, una mica. A mi el que em permet és aquelles jugades que són dubtoses, ja li surten més. En arrencades, en velocitat, que rebo la pilota i que abans havies de rebre amb els peus a l'aire, perquè si no, ara pots rebre amb els peus enganxats al terra i no hi ha problema perquè ella no compta. Sí? Jo no ho treballo explícitament, vale? Amb nens. Potser en alguna situació de finalització concreta o alguna sí, però jo no li dedico gaires més. Però ara un jugador que no ha fet mai centrades d'estella, tu partiries per ensenyar-li primera i segona, fa tota la vida, o diries, no, passa zero en primera i segona. No m'ho havia plantejat. Va, ja està. Podria treure, Queda l'aire. si comença de zero i aquesta persona pot aprendre de zero, potser seria interessant que comencés ja amb el pas zero i que comencés a partir d'una situació d'avantatge que la resta de jugadors no tenen. Sí? No m'ho havia plantejat, això. No, era precisament això. Sí? Començam. Des de què? Jo penso que més d'una ho ha pensat. Què iniciar? La típica de 1-2 o ja en la 0? A sort d'iniciar. I és un dubte que jo encara no tinc resolt, honestament. Home, el nen traurà més profit del pas zero, si el té que si no. Llavors, si està a zero i no té l'hàbit aquest instaurat de les dues passes que hi ha això,
teòricament és així, podríem aprofitar-nos. però sincerament, quants ho fan així? Vull dir, és que la teoria te diu, està clar, tu comences en la passa zero. Ja. Ara jo, persones que conec, sabent això, encara feim o fan 1, 2. I després ja introduirem més endavant la passa Sí, zero. però mai tens temps. Mai tens temps, perquè no el tens mai el temps per fer M'ha agradat, vull dir, molt interessant això que ha dit en Tomeu, perquè és un assumpte que jo particularment també tinc. Home, a veure, jo ara fa molt que no porto des de tan avall, llavors, o sigui, tan avall, tan petits. Clar, no m'havia plantejat la idea de si ha d'aprendre de zero, ensenyem-li que tregui rendiment del reglament actual. Ensenyem-li les coses bones que pot aprofitar-se del pas zero. Jo ara només ho faig amb les excepcions, amb les coses que crec que em van bé i que són fàcils d'aprendre i d'introduir a partir del pas zero. Però sí que ho podríem fer. Sí. I una cosa més, Estiu, que has dit que no t'hi fiques molt i tal. Sí. Els nens, 2 mans. Sí. Tu corregeixes això? Sí, una. Sí, no? Sí, una. Per mi, que la posició corporal sigui còmoda, que el tir tingui un arc com l'ha de tenir a l'edat que tenen, sobretot que no hi hagi un hàbit que després sigui molt difícil de corregir. Sobretot algo que sigui molt evident que després, quan sigui cadet, li expliquis, has de corregir això, i sigui ja impossible. Petits detalls bàsics de l'arc, de la posició corporal, de la comoditat, que sigui un tir fluid, i a part d'això, És que per mi la meva dificultat més gran que veig és que un mini pots aconseguir un angle de 90 graus, però quan passa infantil i és una pilota gran, això ve aquí quan vol tirar de fora. el problema és que els nens, que no és un problema, els nens són nens, però tiren de molt lluny de sempre. Aquí està. Però és que després, a cadet, ja no pots pujar aquest colze, a no ser algú que voluntàriament i molt capet vulgui corregir, perquè això queda a molt nines, sobretot a cadets, i no hi ha manera de llevar estic que surti aquí, No, 100%. I després, això no ho canvies. Jo ara entreno jugadors que li costen una barbaritat de canviar les coses i no els hi canviaràs i els hi pots intentar... I quan estan competint i no tenen temps de pensar, tornem a l'hàbit de sempre i costa una barbaritat treure-ho. Però... Hem de que si al final fiquen aquests jugadors, perquè si al final anatòmicament estem xerrant de palanca i estem xerrant d'amplitud de clavícula, amplitud de cadera, tal, anatòmicament són tots tan diferents. Jo me'n recordo quan jo era jugador que a mi em deien, estic més impressionat, que la cadera àmplia em deien, no, els peus a l'altura dels ombros, de les espatlles. I jo era de clavícula estreta i tenia una cadera així de grossa, un cul així, i jo és que me romprés les cames, com vols que estigui així d'estret? I jo ara li diria als meus jugadors que girin el cos sempre. girin. Sí, sempre una mica. Sí, ens ho peu a la millor de la mà tiradora més La mà tiradora una mica avançada. Sí, perquè un cop, escoltant idees i això, i a més ho vaig pensar i, bueno, deien que... Primer perquè els veig més còmodes i llavors compro aquest discurs. I després perquè em deien, agafa un esport qualsevol, el golf, el futbol, un llançador d'un penal. Ningú, abans de fer un handball, el que sigui, ningú està recte abans de fer l'acció. Tothom, o un tenista, quan li ve la pilota, acomoda el cos a la part bona. Sí? Llavors, no té cap sentit que nosaltres, si tiréssim amb 2 mans, llavors sí que hauríem d'estar rectes. Però si nosaltres tirem amb la dreta, quin sentit té que tirem des d'aquí? El que haurem de fer és aquest moviment per ajustar que la mà dreta estigui recta. No? Llavors li donem una mica de comoditat. Jo tinc un jugador que de petit li van ensenyar a tirar així, i a més és esquerrà, que els esquerrans són més tancats. Els esquerrans torcen més el cos. I un jugador que és esquerrà i que li van ensenyar a estar així. I ell necessita tirar així perquè de petit li van ensenyar a tirar així. I sabeu què fa quan tira? Sempre es mou cap a la dreta. Sempre. Us podria ensenyar vídeos a la tarda. Cada llançament que fa el meu jugador, perquè era obligatori tenir les cames rectes, quan tira necessita girar el cos i sempre es mou per llançar. Sí? Per tant, una mica de desviació en els tirs lliures o en una situació d'aquestes, una mica de desviació per acomodar la mà bona de tir a davant, perquè tu el que vols és que la pilota surti recta, això jo ho compro. Per tant, les puntes... No tant.
No tant. La mà de tir una mica més avançada, perquè el que vols és que no estigui al costat del Però cap. les puntes ja no miren saro. Les puntes ja no miren la cistella. No miren. Ja canvien a dir, el que diuen, a dia d'avui ja canvia. Molt important. L'únic que ha de parlar, l'únic No que ha de miren. pensar és una No miren. Això diuen, perquè de tot el que és veritat. Un altre concepte en aquest equip, perdona, és sui dominant, que no treballem. Tu, si tens sui dominant, clar està, si estàs així, has de tenir sui dominant, si estàs, és el cap. Vale, això, Sí. Si tens el tu sui dominant, Saro, ja automàticament gires. Aquesta rotació de cadera. Una mica. Però No és per molt. aquesta qüestió, que és sui dominant. No, però és que tinc aquest debat. O sigui, jo no em puc quedar, demà marxo a les 7 del matí perquè tinc partit a les 9 i demà jugo amb el jugador aquest i és que l'hauríeu de veure, a veure si després us ensenyo un vídeo. Cada vegada que tira, el cos se li empatla. Això, jo t'he demanat això, fica. La meva resposta, saps quina és? Ficaria més si no es bellugués el tirar. És que fa un passeig. És que fa no està còmode del tot. El que passa és que ha tirat tota la vida així i és un nano que té punteria, perquè en té de punteria. Però jo tinc la sensació que l'hauríem d'ajudar. Però aquest hàbit No t'entens. seria... Un jugador que era Militó, igual no se'n recordava, que tenia una forma que tu el veies, és un carrer. Tirava que de ficava. Si fica, deixa-la estar. Si fica, deixa-la estar. Jo Un crec que... entrenador va dir, perdó, un No entrenador va ficaria. dir, si tiràs bé, em ficaria més. I aquí va desmuntar tot. Claro, però has d'aconseguir que quedi bé. Bé, però va dir, si en Rubikov tiràs bé, perquè consideraven que tirava rarament en aquella època, i ficava molt, Però aquesta és diu, ficarà més. Això és Això la era una resposta incògnita, vull dir, això la era... resposta còmoda de l'entrenador per defensar la teva teoria davant del jugador. Però tu aconsegueix que tiri bé. Jo crec no te que- compensa serà l'esquivat. Jo en el meu cas crec que ficaria més. Sí. Però bueno, això no ho saps. I després hi ha jugadors que sí, el Joel Parra va ser capaç de canviar la mà de tira, m'ho inventaria, però no sé si era cadet o no sé quina, no sé quina any era, però va canviar la mà de tir. Era un jugador que tirava amb una mà i va decidir, a la penya van decidir que canviaven la mà de tir i va funcionar, perquè a més a més és un tirador fiable que Esperança. I digui invertir molt de temps. I molta tensió, perquè no només, o sigui, perquè el temps si no té la tensió i després quan estiguis pensant en una altra cosa que segueixis tirant i que segueixis pensant en el mateix, bueno. I l'última, Paco Quadro, joc de peus, que és una mica el que dèiem hem de ser molt bons llavors amb les arrencades, amb les parades i això. Jo treballo molt també les arrencades dels meus jugadors. No? Quan ens arriba una pilota, com som capaços de generar molt d'avantatge a partir de l'arrencada. Més que res perquè si ens hem fet un parell de passes abans i els defenses estan una mica moguts i jo vaig lent a decidir, tot torna a lloc. Llavors, per aprofitar una mica els espais aquells que havíem generat a partir del joc col·lectiu, el que fem és aprofitar les arrencades. Jo en treballo 3 tipus. Vale? Bàsica, jo li dic lo de la butxaca, que és que quan la pilota et ve d'un costat, la poses a la butxaca contrària i ataques. Bàsica, arrencada per acostumar-se a atacar el costat contrari d'on ve la pilota. Moltes vegades els nanos, si ve d'aquí, ataco cap aquí i te'n vas contra el defensa. Bueno, agafar l'hàbit de quan ve la pilota de la dreta, sortir cap al costat esquerre. En salt, aquesta m'agrada molt. La vaig descobrir d'un jugador que vaig entrenar que es diu Martí Gil i és el simple fet de quan la pilota està viatjant, en vez d'esperar-la amb els peus clavats a terra, saltes, la pilota està venint cap aquí, això no ho pots modificar, saltes i quan la reps amb la bola a l'aire, els teus peus ja et porten portes la pilota i ja et porten a jugar el primer got 2 o 3 metres més cap enllà. Llavors, en una situació que aparentment era una situació ordenada i fàcil per la defensa, on la pilota et venia aquí, depèn de tu estar preparat, rebre la pilota, fer un salt i fer un got lluny per agafar avantatge en aquesta arrencada. Després, si no, ja buscarem algun vídeo. Rep a l'aire. Sí, peus a l'aire. Peus a l'aire, però la pilota t'està venint allà, perquè tu te la passaven aquí, Però el que passa és que en vez d'esperar-la aquí, quan t'està venint la pilota, el que fas és vas marxant, jugues amb els peus a l'aire i amb els peus a l'aire la portes al costat contrari
contrari, el bot ja el jugues molt més lluny d'on estava el nostre defensa. Sí? I l'última, amb canvi de mà. No sé si us passa, però després d'un extra passe tothom ataca l'espai petit. Si la pilota ve d'això, els nens estan acostumats a atacar cap a aquell espai allà, i jo sempre els dic, cap a l'espai gran. Si la pilota ve de la dreta, has d'intentar atacar l'espai gran, no l'espai petit. L'única excepció que jo els dic, aquesta us la deixo fer, és d'arrencar amb canvi de mà, que és com quan em ve la pilota, jugo una finta per fixar el defensa aquest costat d'aquí i arrenco. Clar, no puc treure el peu de pivot amb la pilota agafada a les mans, llavors el que faig és arrencar amb canvi de mà, deixo anar la pilota canviant de mà i llavors puc arrencar, diguéssim, cap al lloc on em venia la pilota, arrencada amb canvi de mà, sí? Compte amb les passes amb aquesta. I ja està. Àlex, ho tanco ara. L'última diapositiva era de cohesió del grup, que era per lligar una mica el que us havia parlat. Per nosaltres, o pels equips que jo he entrenat, el valor més important és la generositat, sí? Perquè engloba tota la resta de llista de valors que a vegades tenim, el respecte, el companyerisme, totes aquestes coses, no hi serien si no fóssim generosos, i això ho lliguem nosaltres a partir de la passada. Val? Això ens genera un sentiment de pertinença dins el grup, sí? I ja està. Ara sí que m'agradaria tancar-ho, que també ho he usat al final, amb la frase que jo crec que ara ja l'entenem una mica més, de que els equips el que fan és jugar contra un i quan no poden passar, nosaltres el que fem és intentar passar-nos la pilota amb tots aquells detalls tècnics i tot aquest ordre o detalls tàctics per aconseguir jugar un contra uns, que és al final com fan els bàsquet els nens, minis. Vale? Doncs moltes gràcies.